Bona nit. El barri de Sant Pere tindrà un nou mercat setmanal. Serà a partir del setembre i estarà situat just al costat del Mercat del Triomf. Amb aquesta nova iniciativa, l'Ajuntament de Terrassa espera donar un nou impuls al comerç d'aquesta zona de la ciutat. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. Aquest dimarts s'ha celebrat la nit dels nous professionals de la SACOT. Al certamen s'han premiat 5 projectes terrassencs. El jurat també ha atorgat un accèssit a un altre treball fet a la ciutat. Foment ha acollit una nova xerrada del cicle Professionals a mà. La jornada ha posat en contacte persones a l'atur que busquen feina amb responsables del sector de l'hostaleria. Des de divendres s'està reparant la coberta del casal cívic del segle XX que tenia filtracions. Les obres no afecten el funcionament, duraran 40 dies i tenen un cost de 21.087 euros. Terrassa tindrà un nou mercat setmanal. Amb aquesta iniciativa, Ajuntament i també comerciants volen dinamitzar el comerç de la zona. Obrirà els dijous a partir del mes de setembre i estarà ubicat a Sant Pere, molt a prop del Mercat del Triomf. Sant Pere tindrà un mercat setmanal exterior al costat del Mercat del Triomf a partir de setembre. Es tracta d'una experiència pilot que forma part de les mesures que des del Servei de Comerç de l'Ajuntament i d'acord amb els comerciants del barri es volen dur a terme per la dinamització comercial de la zona. Aquest nou mercat tindrà una freqüència setmanal, en concret els dijous a la tarda, i constarà d'entre 14 i 18 parades de venda de productes multisectorials que complementin l'oferta comercial dels establiments ja existents al barri. Per tal de facilitar l'accés dels usuaris a les parades i no interferir en el trànsit de la zona, el mercat s'ubicarà al vial lateral sud del Mercat del Triomf, de manera que els vehicles que baixin pel carrer Bartomeu Amat i vulguin anar en direcció al carrer Ample podran girar a l'alçada del carrer Catalunya. Pel que fa a l'ocupació d'aquestes parades, es donarà prioritat al comerç de l'entorn, però no es descarta que puguin participar-hi també altres comerciants que possibilitin una oferta diversificada i reforcin el mercat i l'eix comercial de Sant Pere. Canviem de tema. Desenes de persones s'han concentrat aquesta mateixa tarda en favor de l'ensenyament públic. Ho han fet a la plaça Vella, amb les ja conegudes samarretes grogues i el ritme de gralles, tabals i xiulets. Una protesta convocada per l'Assemblea Groga sota el lema Terrassa surt al carrer per una educació pública. Segons han explicat, el curs s'acaba, però no la lluita per una escola laica i amb igualtat d'oportunitats. A la convocatòria s'hi han sumat altres col·lectius en suport per un ensenyament per tothom. L'Assemblea compta amb el suport de l'Ajuntament de Terrassa, que defensa una educació pública de qualitat i igualitària. Que el curs s'acaba, però que la lluita no, que cada vegada les condicions dels docents doncs són més desfavorables i que estan tancant escoles públiques mentre segueixen financiant a l'escola doncs, elitista, segregadora, privada i en molts casos de l'Opus Dei. No? Llavors no ens sembla just que aquests diners vagin destinats a la privada i no vagin a la pública. Això en quant al tancament d'escoles i en quant a la precarització del professorat, doncs, bueno, tornem a tenir un munt de companys que van al carrer i bueno, això una mica indicada que aquí no hem aturat i que tot el contrari, que anem a preparar un inici de curs fort. Més coses. Aquest dimarts s'ha celebrat la nit dels nous professionals a la seu de la CECOT, un certamen que vol fomentar l'emprenedoria entre els estudiants. En aquesta edició han participat 23 centres educatius d'arreu de la comarca. Terrassa s'emporta 5 premis i un accèssit per projectes de diferents nivells de formació professional en la nit dels nous professionals, celebrada aquest dimarts a la CECOT. En aquesta 8a edició, els guanyadors han estat seleccionats entre 84 treballs d'alumnes de 23 centres educatius de tota la comarca. El Premi al Projecte de Cultura Emprenedora del Cicle Formatiu de Grau Mitjà ha estat pel centre Sant Domènec Savio pel projecte EcoResort, una empresa de cabanes autosostenibles en plena natura. El mateix premi, però, de grau superior, ha estat pel Centre Cultura Pràctica per l'autorrentat de 4 potes, un autoservei per rentar animals de companyia. Els alumnes de l'Institut Nicolau Copèrnic també s'han endut el primer premi al projecte de síntesi de grau mitjà per una centraleta de telefonia per internet que estalvia fins a un 80% el preu de la factura. En aquesta categoria, el segon premi ha estat per l'Institut Montserrat Roig per un projecte de comercialització de sabates ecològiques i complements.
El premi que atorga Mina d'Aigües al millor expedient de la formació professional ha estat per Juan Navarrete, de l'Institut Santa Eulàlia, per una nota mitjana de 9,39. El seu tutor ha recollit el premi. El jurat ha atorgat un accèssit al valor social a un projecte del Nicolau Copèrnic de gestió en la prevenció d'incendis en temps real per als voluntaris forestals davant les incidències en la vigilància. D'altres premis, els quals oscil·len entre els 500 i els 700 euros, han estat per l'Institut JB Foix de Rubí, la Ferreria de Montcadí Reixac, Xaloc de Sabadell i Art i Disseny de Sant Cugat. En els parlaments s'ha destacat la importància de la cultura emprenedora, el foment de la qual és un dels objectius d'aquest certamen. La veritat és que es detecta cada vegada més clarament que les persones amb esperit emprenedor estan responent a la crisi amb projectes sòlids, engrescadors i innovadors. Molts d'ells petits, potser com hem vist, pel que fa a la seva dimensió, però aquesta també és una cultura empresarial del nostre país, un teixit de petites i mitjanes empreses. Aquest any, organitzat per l'Ajuntament de Terrassa i el Consorci per l'Ocupació i la Promoció Econòmica, el Centre Tecnològic Laïtat estudiarà la viabilitat econòmica dels projectes de grau superior, mentre que la Cambra organitzarà estades internacionals per dos estudiants. I acostar el sector de l'hostaleria a les persones que busquen feina. És l'objectiu de la jornada organitzada avui mateix a Foment de Terrassa. L'activitat forma part del cicle Professionals a Mà, impulsat per l'Ajuntament. Foment de Terrassa ha acollit una nova xerrada del cicle Professionals a Mà, destinada a persones que busquen feina. Responsables de diverses empreses expliquen en primera persona quins requisits es demanen per treballar en determinats sectors. Aquesta vegada el convidat ha estat Pau Díaz, el cap de Recursos Humans de Finia Hoteles. Díaz ha explicat com funciona un hotel, què es demana als treballadors i quins perfils són els més demandats. Són els cambrers de pisos, recepcionistes i empleats de la cuina. Cada vegada els hotelers troben gent amb una preparació més específica per fer aquest tipus de feina. Home, crec que ara sí, estan més preparats que abans. Abans era, diguéssim, gent sense formació que havia treballat als tres puestos. Ara podem aconseguir gent formada. La temporada d'estiu afavoreix la creació de llocs de treball en el sector hoteler. D'altra banda, però, és un sector de molta estacionalitat, el que provoca un gran percentatge de treballs temporals. La restauració ha patit les conseqüències de la crisi. Díaz creu que es comencen a notar símptomes de recuperació. Està començant a remuntar, però molt poc a poc. Jo crec que aquest any no ho notarem gaire. L'any que ve, suposo que sí. Afinia Hotels gestiona els hotels Don Càndido i Terrassa Park. I fa uns dies els explicàvem que l'empresa Menschen va anunciar que instal·laria un centre de recerca a Terrassa. Un tema que avui ha arribat al Parlament de Catalunya. El conseller d'Empresa, Felip Puig, s'ha felicitat pel fet que la companyia alemanya s'ubiqui a Catalunya. Una consultoria internacional qualifica Catalunya com un país amb un gran potencial innovador i tecnològic per damunt de la mitjana europea i espanyola i la situa en la franja alta dels països intermitjos, a tocar dels països nòrdics i de centre Europa. Així ho ha revelat al Parlament el conseller d'Empresa i Ocupació, que ha posat d'exemple la decisió de l'empresa alemanya Menschen d'instal·lar el seu departament de recerca al terrassenc Centre Tecnològic Laïtat. Aquesta empresa, Menschen, instal·lada a Molins de Rei des de l'any 96, de matriu familiar però multinacional, amb plantes arreu del món, que està especialitzada en temes i productes i solucions de packaging, ha decidit ubicar el seu centre de suport a la innovació en col·laboració amb un dels centres tecnològics de la xarxa Tecnio, un dels més rellevants, l'EITAT, en aquest cas el nostre país. Aquesta empresa hagués pogut optar per instal·lar aquest centre d'innovació a qualsevol de les seves plantes a Alemanya, a Rússia, a Xina, a Estats Units o fins i tot a Xina i a Rússia. No? I en canvi ha decidit fer-ho a Catalunya. Ha decidit fer-ho a Catalunya perquè aquí ha trobat un entorn propici precisament per la innovació, per la internacionalització i pel suport d'un entorn industrial i també d'innovació i de recerca molt adient. Puig ha contestat a una pregunta del diputat Josep Rull sobre l'acord de concertació laboral que exercirà la Generalitat en cas de conflicte pel conveni entre empresa i treballadors. Després de 17 anys a Molins de Rei, la multinacional alemanya Menschen desenvoluparà a Terrassa la millora dels seus processos d'embalatge que després patentarà i comercialitzarà entre els seus clients.
I també destaquem que 25 ex-treballadors de 5 caixes catalanes ja desaparegudes han estat imputats per un jutjat de Barcelona. Així ho publiquen avui diferents mitjans de comunicació. Se'ls acusa d'un delicte de frau en temes immobiliaris per un valor de 6 milions d'euros. Són antics empleats de Caixa Terrassa, Caixa Manlleu, Caja Navarra, Caja Espanya i Caixa Laietana. La informació publicada menciona com a titular d'una companyia que hauria cobrat 500.000 euros l'esposa d'un representant de Caixa Terrassa en una societat immobiliària. També s'haurien abonat despeses d'urbanització d'un solar sense haver-se executat. I continuen les protestes a Mútua de Terrassa. Per tercer dimarts consecutiu, els treballadors s'han concentrat a les portes del centre sanitari. Professionals i usuaris han protestat davant l'edifici per demostrar el seu rebuig a les retallades i privatitzacions de la sanitat. Aquest migdia també s'ha convocat una nova concentració dels treballadors de Mútua de Terrassa. Des del sindicat CGT han explicat que continuen manifestant-se perquè les retallades, diuen, estan posant en perill la vida de molts pacients. La Universitat Autònoma ha presentat una nova edició del Campus Ítaca. El projecte portarà 400 alumnes de secundària a fer una estada al campus universitari, una experiència que viuran alguns alumnes terrassencs. Durant 15 dies, 132 alumnes de tercer de secundària de les comarques de Barcelona finalitzen el curs a la Universitat Autònoma. Participen al Campus Ítaca, que aquest any arriba a la desena edició. En aquestes dues setmanes, els alumnes fan tallers de química, anglès, informàtica, matemàtiques, activitats físiques, jocs i reptes diversos, però també participen en debats sobre temes quotidians com l'amor, la convivència, la publicitat o la presa de decisions. Els dos darrers dies participen en un projecte, en grups de 12. En aquest, per exemple, aprenen a fer d'arqueòlegs de forma totalment pràctica amb una excavació a la mateixa autònoma. Doncs en aquest taller d'arqueologia ens han portat aquí un jaciment que han trobat per excavar i tot això, i després per la tarda analitzem els ossos i determinem de quina època són, una mica el que fa un arqueòleg de veritat. I en aquest altre s'introdueixen en la robòtica construint de zero un robot amb peces de Lego. Al final del projecte es demostrarà la resistència dels robots en una competició de sumo. Nosaltres els intentem donar tota la motivació i la idea és passar-s'ho bé, o sigui, venim aquí que juguin, que toquin les peces, a més fem grups de 4, amb el qual sempre els diem que reparteixin els rols, que uns construeixin, que els altres programin, segons les habilitats de cadascú. L'any que ve tots els participants del Campus Ítaca d'enguany faran el darrer curs d'ensenyament obligatori. Serà el moment de decidir si volen continuar els estudis. L'objectiu del campus és motivar-los a que ho facin. Són alumnes que tenen potencial per continuar estudis, que el professorat sap que podria continuar, però per raons diverses doncs, són nois que realment no estan motivats o no tenen clar que seguiran estudiant. Bàsicament l'objectiu és animar-los a que continuïn i a més doncs, crear un espai de convivència perquè tots estiguin junts, es coneguin, perquè són alumnes que es barregen de diferents centres de tot el territori. Dijous acaba el primer dels tres torns del Campus Ítaca. A finals de juliol hauran passat pel campus 432 alumnes de secundària. Són de 55 instituts, bàsicament del Vallès, però també del Bages, el Baix Llobregat, el Berguedà i el Penedès. De Terrassa, el Can Jofresa, l'Ègara i el Santa Eulàlia. I no deixem els joves perquè sembla que el futur del periodisme a Terrassa està assegurat. Així ho han demostrat els alumnes de l'Escola Goya. Els estudiants són un dels finalistes al concurs periodístic que cada any organitza el diari El País. L'Escola Goya de Terrassa ha accedit a la final estatal del concurs periodístic del País, després de resultar guanyadora de la fase autonòmica. Aquest centre escolar participa des de fa 6 anys en la prova de fer un diari promogut pel País de los Estudiantes, del diari El País. D'aquests 6 anys ha guanyat a Catalunya en 4 ocasions. Els alumnes de quart d'ESO B, sota la coordinació de la professora Montserrat Puig, van fer el treball titulat Made in Goya, consistent en redactar, dissenyar i maquetar un rotatiu. Al principi de curs es fa una reunió amb tot l'alumnat que vol participar d'aquest projecte. Es divideix en seccions. Aquest any hi ha hagut una novetat que les seccions no han sigut donades pel País, sinó que directament hem pogut escollir les seccions i cadascú s'ha anat col·locant i ells, a mesura que s'anaven col·locant, també anaven triant temes. Made in Goya presenta a la portada notícies diverses com un reportatge sobre joves i associacionisme polític.
També figura una entrevista a Neus Català, supervivent de l'Holocaust nazi. També s'entrevista el ciclista madrileny resident a Terrassa, Carlos Verona. Els alumnes valoren la seva experiència en el camp periodístic. Bueno, jo he fet més o menys de tot. Soc la maquetadora d'esports, però també he estat ficant peus de foto, he estat ajudant els meus companys, concretament he estat ajudant a la gent. Jo m'he encarregat d'estar a la secció d'internacionals, he fet un treball amb un company que tractava sobre una marató, el Trail Walker, que es fa a Catalunya, i recaptant diners per als pous que hi ha a l'Àfrica. El treball de l'Escola Goya representarà Catalunya en l'edició a nivell d'Espanya. El jurat proclamarà el veredicte als tres premis guanyadors en un acte que es farà el 25 de juny a Madrid. I d'altra banda, l'Ajuntament de Terrassa ha iniciat uns treballs de millora al casal cívic del segle XX. Unes actuacions per tal de reparar la coberta de l'edifici. Les obres s'allargaran 40 dies i el casal continuarà funcionant amb tota normalitat. L'Ajuntament de Terrassa està reparant la coberta del casal cívic de segle XX que presentava problemes de filtració d'aigües pluvials. Els treballs van començar el passat divendres amb la instal·lació de les mesures de seguretat que tindran caràcter permanent per a futures actuacions de manteniment o reparació. El projecte inclou la instal·lació d'una línia de vida i una escala fixa per accedir a la coberta. Les obres de rehabilitació de la coberta del casal cívic de segle XX afectaran una superfície de 3.456 metres quadrats. Els treballs inclouen la neteja de les canals, una imprimació d'epoxi i aplicació de diferents materials, com ara cautxú acrílic, malla de fibra de vidre i membrana de poliuretà. D'aquesta manera s'aconsegueix una impermeabilització total de la coberta. Les obres s'han adjudicat a l'empresa Impermeabilitzacions Vellsolar per a 21.000 euros i tenen un termini d'execució de 40 dies. Els treballs no interferiran en l'ús de l'equipament perquè els materials i els treballadors pujaran i baixaran de la coberta per un pati interior. Avui obrim els esports amb hoquei herba. Espanya ha perdut aquesta tarda els quarts de final de la World League masculina. El combinat nacional ha caigut contra Nova Zelanda per 1-0. L'únic gol del partit l'ha aconseguit Hugo Inglis en el minut 14, aprofitant una vedada de la defensa espanyola. Amb aquest resultat, el combinat de Salva Indurain es queda sense la classificació directa per al Mundial de l'any vinent. Tot i això, el bitllet per la Haia passa per acabar cinquè a la World League. Això sí, depenent de tercers o bé guanyant l'europeu que celebrarà el proper mes d'agost. I en futbol, el Sant Cristòfol continua definint la plantilla de la propera temporada. Els parroquials han fet oficial la baixa del porter Dani del Río. A més, el club ha presentat les primeres incorporacions. El porter Jonathan García, del Sant Cugat, i el defensa César Molina, del Camparellada. Un Sant Cristòfol que ja coneix els seus rivals de la propera temporada. Els de Rafa Bermejo jugaran al grup 1. Les novetats seran el Vic, que ha baixat de tercera, i els 5 equips que pugen de segona catalana. Banyoles, Canyelles, els filials de Girona i Sabadell i el Llefià. Aquest grup, però, podria patir canvis d'última hora si l'Olot puja a la segona divisió B. Llavors el Masnou ocuparia plaça a tercera divisió. I l'Escola de Futbol del Natació Terrassa ha celebrat el seu torneig de futbol base. La cita va reunir més de 300 jugadors d'entre 6 i 10 anys. I també va aplegar un bon nombre de participants al torneig Josep Vall, organitzat pel Terrassa. Aquest passat cap de setmana es va disputar la 20a edició del torneig de l'Escola de Futbol del Club Natació Terrassa, que va aplegar més de 300 jugadors d'entre 6 i 10 anys procedents de 12 clubs diferents. Els títols van correspondre a Cornellà, que es van portar 2, Unió de Futbol Base, Zabaquí Terrassa, Mercantil i Vic. El club del Baix Llobregat va fer-se en la victòria en categoria Benjamí 2004, després de guanyar tots els seus partits i no encaixar cap gol. En la final va derrotar el Vic per 5-0. El Cornellà també es va endur el títol en pre-Benjamí 2005, superant en la final el Sant Andreu per 2-0. En Benjamí 2003, el triomf va correspondre al Vic, que va superar en el darrer partit el Sant Boià per 2-0. En pre-Benjamí 2006, el títol va ser pel Mercantil, que en la final va golejar el Sant Boià per 10-1. Finalment, en pre-Benjamí 2007, victòria pel Jàbac, que va batre el Mercantil en la final per 2-0.
Un altre dels tornejos del cap de setmana va ser la segona part del Josep Vall, que organitza el Terrassa Futbol Club i que enguany arribava a la tercera edició. A l'Estadi Olímpic es van disputar diferents partits en format triangular i quadrangular, des de prebenjamí fins a infantil. Els anfitrions es van adjudicar 5 dels 14 títols en joc. Els altres 9 se'ls van repartir Sant Sadurní Atlètic, Castellà, Santa Eulàlia de Ronçana, Rubí, Cubelles, Gimnàstic Manresa, Atlètic Vilafranca, Club Simal i Santa Perpètua. Ja en gimnàstica artística, Laura Camell és la nova campiona de Catalunya en les categories júnior i absoluta. L'atleta del Club Gimnàstic Terrassa va aconseguir el títol aquest cap de setmana a Vic. Laura Camell s'ha proclamat campiona de Catalunya de gimnàstica artística femenina, tant en categoria júnior com en absoluta, després de fer una actuació brillant en la fase final del campionat disputat aquest passat cap de setmana a Vic. La gimnasta del Club Gimnàstic Terrassa es va imposar en tots els aparells, confirmant la garenca com la millor gimnasta catalana del moment. A més, Camell es va endur el trofeu de la Secretaria General de l'Esport i la medalla de la Unió de Federacions Esportives Catalanes. Les darreres actuacions de la terrassenca no han passat desapercebudes pel seleccionador espanyol, que l'ha inclòs en l'equip que participarà al juliol en el Festival Olímpic de la Joventut Europea, que tindrà lloc a Utrecht, Holanda. Dos dies més tard, Camell culminarà la temporada amb la seva participació en el Campionat d'Espanya, que es disputarà a València. Respecte al Campionat de Catalunya, també s'ha de destacar la tercera i quarta posició de Marta Sánchez i Laia Forté en el nivell 6 de via olímpica. Les dues gimnastes del Gimnàstic Terrassa han completat una bona temporada en el seu primer any en aquest nivell, confirmant-les com les grans promeses del futur del club egarenc. I parlem ara de waterpolo. I és que els equips cadet i infantil del Natació Terrassa jugaran les semifinals del Campionat de Catalunya i ho faran després de superar en quarts de final el Club Natació Sabadell. Els equips cadet i infantil masculins de waterpolo del Club Natació Terrassa s'han classificat per les semifinals del Campionat de Catalunya, després de vèncer els seus respectius partits de quarts de final celebrats aquest passat cap de setmana. El conjunt cadet va superar el Club Natació Sabadell a l'àrea olímpica per un ajustat 6-5, gràcies a un parcial de 2-0 a l'inici de l'últim quart. El Rubí serà el rival dels de Dida Covachón semifinals, partit que jugarà el proper dimecres a la piscina municipal de Montjuïc. Els rubinencs es van desfer en quarts del Granollers. La final i el partit per la medalla de bronze se celebraran el diumenge 30 de juny a les piscines Picornell de Barcelona. Per la seva banda, l'equip infantil també es va classificar per la semifinal superant el Club Natació Sabadell en quarts de final per un clar 14-9. Curiosament, el Rubí, que va derrotar el Sant Andreu, també serà el rival del conjunt de Manel Llobregat en la pròxima eliminatòria. El partit es jugarà el divendres 28 de juny a Montjuïc, escenari un dia després de la final i del maig pel tercer i quart lloc. No va tenir la mateixa sort el conjunt a la vida en natació, que va caure en quarts de final per 3-2 amb el Sant Andreu. Aquest resultat condueix els de Xavi Pérez a disputar les posicions que van del 5è al 8è lloc. Aquest dimarts s'ha entregat el Premi Sant Joan de Literatura Catalana, un guardó convocat per la Fundació d'Antigues Caixes Catalanes de Manlleu, Sabadell, Terrassa i el BBVA. Enguany, el guanyador ha estat Àlvar Caixal per l'obra Les llavors del silenci. L'arqueòleg i historiador Àlvar Caixal és el guanyador del 33è Premi Sant Joan de Literatura Catalana amb l'obra Les llavors del silenci. Després de més de 3 dècades, per primer cop, aquest any són la Fundació Antigues Caixes Catalanes, junt amb el BBVA, els que atorguen els 35.000 euros del premi, considerat un dels 5 premis més ben dotats econòmicament. Tot i això, el Premi Sant Joan té un gran prestigi literari que serveix tant per donar a conèixer escriptors novells com aquest any per rellançar reconeguts escriptors. Les llavors del silenci, fruit de 4 anys de feina, és un passeig pels anys abans de la Guerra Civil i fins la postguerra, a través de dues històries a Catalunya i Anglaterra, en principi sense vincle aparent. És una novel·la que reflexiona sobre el sentit íntim de les coses, sobre el sentit íntim de tot allò que anem deixant enrere, de tot allò que rebem també en herència, que es mou en una frontera imprecisa entre la realitat i la irrealitat i que, diríem que, explora una miqueta els límits de la identitat.
Aquesta és la primera novel·la que publicarà Àlvar Caixal després de participar en obres col·lectives de relats i poesia vinculades al Matarranya i a la Franja de Ponent. Caixal dirigeix nombroses excavacions en el Servei de Patrimoni Arqueològic de la Diputació i sí que ha publicat articles i estudis relacionats amb la seva professió. En aquesta edició del Premi Sant Joan s'hi han presentat 51 originals, 3 menys que l'any passat, però encara per damunt de la mitjana. La majoria, 33, provenen de les 4 capitals catalanes, 6 de les Illes, 3 del País Valencià, 1 de Madrid i 1 d'Argentina. Com sempre, l'obra premiada, Les llavors del silenci, sortirà el novembre de la mà d'Edicions 62. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà, a la mateixa hora. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. A més, també ens poden seguir a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.